Molt bé aquesta entrada dels grans de Llinars. Ara ens interpretaran el Xoti, que és el que entra a concurs.
I ara ens ballaran la jota. Mentrestant, que vagin passant els membres del jurat per aquí, sisplau. Gràcies. Molt bé, molt bé. I ara ens ballaran la catxutxa.
el toc de festa. Ahora viene.